Hola, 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 benvinguts a Pokémon Maragda, un nou episodi en el passat. Quin combat! Quin combat vam fer? Vam aconseguir la tercera medalla, però no les tenia gens clares. No crec que fos un gimnàs tan i tan difícil, però crec que l'equip Pokémon que teníem no era el millor. O sigui, no teníem cap Pokémon efectiu contra el tipus elèctric. Llavors se'ns va complicar, però crec que el vam jugar bé. Dit això, anem a seguir. Anem a continuar l'aventura. Estem aquí, vam fer algunes captures també. Tenim algun repel·lent? Sí, tenim repel·lent, el gastem perquè ja vam atrapar aquí en aquesta cova. Aquí hi ha per fer força, però no tinc ni la MT ni la medalla del gimnàs segurament per poder-ho fer. Ruta 112, aquí hem atrapat, Aquí vam atrapar l'altre dia la ruta 112, llavors aquesta ruta no ens serveix. Vam atrapar, què vam atrapar aquí la 112? El Marril, no? El Marril és un Pokémon de tipus aigua, no és un Pokémon que m'apassioni. La seva evolució té molts PS, això és positiu, però no té gaire ni atac especial. Llavors, no em convenç del tot. No obstant això, el proper gimnàs és de tipus foc i crec que ens pot anar bé. He capturat uns Pokémons ben calents i en la senda caldera. Mira'ls. Ben calents. Guinyo. A lluitar contra Fogone Batista. M'envia un Dromesubi. Aquest ja el tenim controlat, aquest Pokémon, i sabem com acabar amb ell. I és tan fàcil com fer canvi a Gaviatros. No té atacs per guanyar-nos en Gaviatros. Amb en Gaviatros hem d'anar amb cuidado perquè els Pokémons de tipus foc, un Braces no m'hauria de treure gaire. Els Pokémons de tipus foc poden tenir alguna vegada atacs de tipus roca, que me li poden fer força mal, pobret. Esperem que no sigui el cas. Primer Pokémon guanyat. Déu-n'hi-do en Gaviatros, ja m'està sorprenent. I un Labosa. Ja quan li treu una aquapistola a un Labosa, el rebenta. Vull dir, anem bastant fluids, Guanyem experiència i prosseguim, no? Joder. Vale. Estic una mica perdut. Ruta 111. Aquí és el desert, que no hi podíem entrar. Vale. Tinc bici? O no tinc bici? Bici acro. Bici que permet fer volantins. Ai, no sé per què he fet assignar. Vale, no em serveix aquesta bici, Volia pujar aquí a veure què cony hi havia, però per pujar aquí necessito l'altra bici. Bueno, me la deixo posada de moment. Bueno, o no, perquè no la sé manejar. Què dius? Què faig? Estic pensant de fer-me una caseta aquí, gràcies a un atac Pokémon. Vols que et doni aquest MT? Així també podràs fer-te casetes. I tant, si me la regales i és gratis, doncs endavant. En primer lloc trobo un arbre ben gran i ben gros, com aquest. Si utilitzes poder secret caurà una enfiladissa per la qual podràs pujar. Sembla que no, però aquests arbres són molt espaiosos per dins, així que pots decorar-los al teu gust. D'això en diem una base secreta, hauries de fer-te'n una. I saps què? No només pots fer bases secretes en arbres, si trobes una xicoteta escletxa a la paret d'una muntanya, prova d'utilitzar poder secret. Bé, me'n vaig a buscar llocs per fer la meva base. Adeu. No farem la base, era una cosa que realment de petit m'agradava bastant, les bases secretes. O sigui, era com creaves la teva casa i tal. Ja no. O sigui, ara anem a la idea, anem a guanyar. Aquesta senyora crec que em deu curar. Ai, aquesta joventut, els teus Pokémons estan derringlats. Crec que hauries de descansar una miqueta, què em dius? Vinga, molt bé. Què fas? Pren-te tot el temps que necessites. Perfecte, em cura. Estic com molt... Hi ha llum, es nota que estic jugant a les 2 del migdia. Però estic com molt baix, no?
Ai, els teus Pokémons encara estan molt cansats. Crec que hauré... No. Vale, aquesta tia és la cançó enfadosa, això, No, estic bé, no? Més o menys. Bé. He regat les plantes tots els dies i ara tenen moltes flors i també m'han donat moltes baies. Te'n regalaré una i em don la baia Drek. Gràcies. Estic intentant aconseguir baies de tots els colors. Vull intentar-ho tu també? Jo el que vull és... Sí, de fet vull totes les baies possibles perquè les utilitzem i ens van prou bé. Vale. Vaig una mica ràpid perquè, si no, es pot fer eterno. Vale, aquesta me l'hauré de menjar. Els teus Pokémon semblen prou forts. Em deixes comprovar si és de veres? T'ho deixo comprovar, però, nena, fliparàs. Fliparàs de lo forts que són. M'envia un Gaviatros. Tengui, no?, que dèiem. Quan érem petits amb els tazos i els cromos i aquestes coses. Tengui en Gaviatros ja el tinc. Hòstia, l'hem deixat a 1 de vida. Un altre... Ara el cura, en sèrio? Vale, ara l'hem matat. Hem d'haver fet match damage. Drumazubi el tenim claríssim, el tenim... Li hem trobat el tendó d'Aquiles. El tendó no, perdó. El taló d'Aquiles. Gaviatros, pujaràs de nivell ara, Quin nivell deu evolucionar? No, jo crec que no li queda gaire. Hòstia, Déu-n'hi-do el mal que m'ha fet amb aquest atac brases. M'ha fet crític, certament, El matem d'un cop. Vale, vol aprendre boira blanca. Què deu fer boira blanca? Protegeix... No m'interessa, la veritat. Vale. I un Roselia. Aquest no té cap puto atac de tipus volador, vam dir, no? No, tio. Toxin... Ai, amb Vapenat també l'he de... Ai. No volia treure aquest, en fi. L'acabem matant, però és que té uns atacs... Vull dir que fa menys mal al pobre Toxineta. Has de fer 40 atacs perquè faci alguna cosa. No és el seu fort fer mal. Uf, que pesada. Doncs t'he d'evolucionar amb Vapenat perquè serà un salt de qualitat. Ruta 113, ruta nova. Doncs let's go! A veure què ens surt. Doncs no ens surt res. Camina per aquí, és molt divertit. Em passar per la brossa amb la Sandra i pots veure d'on has vingut. Èter. Allà hi ha un combat. Valdrà la pena l'objecte? Hòstia, és un combat amb... Crec que passo, Pillaré aquest objecte. Repel plus. Perfecte. Vaig amb el repel? Amb el repel·lent encara? Sí, no? Per això no em surten Pokémons. Vale. Doncs sí, m'ha sortit un puto Pokémon. Pensava que portava el repel·lent. Un Labosa. Ens interessa un Labosa? Pokémon de tipus foc no està malament, Clar, de tipus foc tinc l'inicial, que és millor. Però bueno. Crec que no està malament. Li tiraré Pokéball ja, Li tiraré la Pokéball perquè crec que l'atrapo i no em vull arriscar a matar-lo, que ho estem fent bé últimament amb les captures. 1, 2, 3 i ja el tenim. Molt bé, has capturat a la Bosa. La Bosa és d'aquesta generació, veritat? No, de la passada. No? Aquesta espècie viu en zones volcàniques i el seu cos es gela, la seva pell es fa dura i no es pot moure. Sempre dorm a prop del magma per evitar això. És que és magma pur, aquest Pokémon. Buah, estem aconseguint bastants Pokémons. Me cago en la mare que la... Cobreix Dormesubi amb el meu pare... Cobreix... Joder, és que el valencià de vegades em costa, traduir. Cobreix Dormesubi amb el meu pare sol, perquè no s'embruti de cendra. Vale, entenc que vol dir cobreixo, no? El meu Dormesubi. Vale. Té paraules diferents, vull dir, per això és una llengua rica.
però de vegades em costa i no, de vegades ho llegeixo en valencià mateix i no sé exactament què estic llegint. Paraules. Vale, doncs m'envia un Dramasubi, envio un Gaviatros... Vaig ràpid, que si no se'ns en va l'episodi aquí no fotrem res. Raviena puja de nivell, perfecte, vol aprendre rugit, no... Crec que està arribant l'hora de començar a reformular l'equip, de mirar què tinc a l'ordinador i començar a construir un equip com més equilibrat, no crec que seria la paraula. Ai, m'enxufaré un repel·lent, per cert. Perquè no vull estar aquí lluitant amb Pokémon torrapipes, Vale, Ether Màxim, perfecte per la Lliga Pokémon. Genial. Anem per aquí. Allà hi ha un combat. Taller de vidre, porten cendra volcànica i la convertim en vidre. És cert, això? Realment es pot convertir la cendra en vidre? Aquesta zona està plena de cendra volcànica. Jo tinc un talent especial. Cal fer la cendra, la bufo així i faig objectes de vidre. Arreplega cendra amb això i em don sac de sutge. Omplia el sac de sutge caminant entre la brossa cendrosa. Ja saps, la que té un color tirant a marró. Una vegada hagi replegat una bona quantitat, vine'm a veure. Sempre toco la meva flauta de vidre quan mon pare em rec. No sé per què serveixen les flautes aquestes, no sé si és interessant gestionar-ho, això. Els joves esteu sempre amb el Pokénavi amb la tecnologia moderna, però la tecnologia antiga també és impressionant. Mira, aquest taller, per exemple, converteix les cendres en vidre. Sí, ja hi he anat, ja hi he parlat, i m'ho han explicat clar i català. Això és un objecte. Joder. MT32, imatge doble, no està malament. No està gens malament, pot ser útil en certs moments. Volia esquivar aquest combat i l'he fet. Soc torpe. Les erupcions volcàniques provoquen que la Terra està viva. Proven, joder. Vale, m'envia un Ferrarieta, em pot anar molt bé un Cremastre, per exemple. Tot i que m'ha fet un atac molt efectiu, que fa fallar a sobre, però bé, ja està. Vale, guanyem el xiquet aquest. Aquí hi ha un altre objecte, que és una hiperpoció que em va genial, o sigui, no puc demanar res més que una hiperpoció. Aquest combat sí que me'l salto i arribem a la Pobla Cendrosa. Nou poble, nova ciutat, a veure què s'hi cou aquí. Hola, et dono la benvinguda, cura'm. I tu què dius? Què fas davant l'ordinador? Oh, hola, qui ets? D'acord, Cendra, veig que entrenes Pokémons. Això vol dir que agafes el sistema de magatzem Pokémon que he desenvolupat. He arribat a aquesta conclusió per un senzill procés deductiu. Al cap i a la fi, si t'has adreçat a mi és perquè volies gastar l'ordinador. Ai, disculpa, no m'he presentat. Soc Ada. Encantada de conèixer-te i no t'ho dic de formalitat. Em poso molt contenta veure que la gent utilitza el meu programari. Si pots vine a fer-me una visita, a ma casa està a la ruta 114. Molt bé, gràcies. Prepara el te i unes galetes que aviat vindré. Anem a mirar l'equip. Ja que hi estem pujats, crec que tenim coses interessants, tenim tot això. Aquests dos els vull tenir amb Appanat perquè m'ha d'evolucionar en breus, en Xerravela me'l quedo. Crec que els dos que poden ballar són aquests dos, de fer la toxineta. Crec que ha arribat l'hora de dir adeu a la toxineta perquè no m'aporta i el canviarem per un Pokémon de tipus verí com més, l'Astrafum. Llavors estic anant amb dos de verí. Espera't. També és verí. És que la toxineta també és verí. Estic anant amb dos verins, amb dos voladors, un de foc, un normal i un sinistre. Tampoc és molt equilibrat. Però tampoc puc fer gaire res millor. L'Astrafum no sé per què em crida l'atenció, m'agrada. Li donarem caramels, no sé a quin nivell evoluciona, crec que evoluciona tard. Dolç estranys n'he de pillar més, Vale, pugem al nivell 17. Ha pres detonació. Problemes, Pujarem al nivell 22, no? Residus sí que m'interessa, residus. Recordem que és físic el verí en aquest atac. Residus fa 65, li traurem. Buirim fa 20, gas verinós, enverina.
però li traurem detonació, no fos cas que en algun moment se'ns passés pel cap utilitzar-ho. Vull mirar també les estadístiques de l'Astrafum, a veure si és un Pokémon més aviat defensiu, evita els atacs de terra, això és perfecte, és que l'única debilitat que té és el psíquic, aquest Pokémon, i té molta defensa, és un Pokémon molt defensiu, està bé, de moment està bé. Tampoc és, no ens creiem aquí que tenim que hem trobat l'or, però bueno, no està malament. Aquí passa alguna cosa que no m'agrada gens ni mica. He vist uns homes amb molt mala pinta entrant i sortint de casa del senyor Cosma. Has lluitat amb la Joana, la líder del gimnàs de Font Bullida. El seu iaio va ser el membre de la Junta d'Elit de la Lliga Pokémon. No em sorprendria gens que Joana acabi sent una gran entrenadora. No, de moment no hi he lluitat, però aviat ho farem. Tipus foc, recordem-ho. El professor Cosma ha anat a la cascada Meteor a prop de la ruta 114. L'acompanyava gent de l'equip Magma. Estic patint prou, la veritat. Vale, crec que hem de fer trama equip Magma. Hòstia, palleta d'or, és que m'ho imaginava que aquí hi hauria un objecte. Fantàstic, i això és... Cal mestre d'atacs, ensenya atacs als teus Pokémons, interessant. Cal fanàtic dels fòssils, s'accepten donacions de fòssils. No em donarà un fòssil aquest home. Mon germà és el fanàtic dels fòssils. Els fòssils són la seva passió, li encanta fer forats. Aquest forat l'ha fet ell. Et donaré cavaclots perquè tu també puguis fer forats com el teu germà. Hòstia, cavaclots és bona, Cavaclots és bona, de moment me la guardo. I ja la gastarem. Em dona un fòssil? És que això no me'n recordo. Soc el fanàtic dels fòssils. El fòssil és la meva passió. Vols un fòssil? Doncs no. Tots els fòssils de la zona són meus. Per a tu no n'hi ha cap. Si en vols un hauràs d'anar-te'n. Per exemple, al desert. Vale, ja me'n recordo que al desert sí que es troben fòssils. Però de moment al desert no hi puc anar-hi. Estarà bé aconseguir un fòssil, perquè són Pokémons bastant interessants. El meu Pokémon no fa més que rugir, ningú se'n vol acostar. Ai, per favor, em porta d'aquesta MT ben lluny de mi. Si la MT rugir no m'interessa massa, la veritat. Vale. Això no és ruta nova, no? O sí? És ruta nova o no és ruta nova? Mapa de Hoenn. Estic a la ruta 114, això és la 115. 113, 115... Sí que és ruta nova, això, És ruta nova o no és ruta nova? Sí, no? Sí, aquí estem a la Pobla Cendrosa i això és la ruta 114, evidentment, és ruta nova. Anem a atrapar directament i immediatament. Primer farem un combat per cortesia de la casa. Acabo d'esmorzar-me un bon entrepà, m'ajudes a baixar-lo? Uf, l'entenc, Entenc aquesta sensació de sentir-te tip. M'envia un Blabumi. Jo envio un Raviena i li farem una mossegada i dues. I ara m'envio un Capellúfer, que també li farem una mossegada, dues i una tercera. Guanyem experiència. Raviena està complint. Serà el successor de Ravillop. I atenció, Pokémon de ruta, que sigui bo. Un Glabó, No és gens dolent, Pokémon de tipus planta. Per tenir aigua, foc, planta, el trio. Per tenir un equip equilibrat, Anem a fer un trencapedres. No li farà gaire res, això. Perfecte, li baixem la defensa. Jo crec que amb un atac més... Adaptació és paralitza espora. Em paralitza, joder. No falli, Raviena. No és gens dolenta, Glabó. Hòstia, resiliència. Li vaig a tirar la Pokéball i espero atrapar-lo, perquè si no potser em rebenta. Vale, li tiro la Pokéball. 1, 2, 3... Clac. Molt bé, has capturat a Glabó. Fantàstic. Les dades de Glabó s'han registrat. Es penja de les branques dels arbres i absorbeix nutrients. Quan acaba de menjar, el seu cos és tan pesat que cau a terra fent molt de soroll. En Glabó crec que formarà part de l'equip en breus, Ara mateix no, però en breus... Ara m'enxufo un repel·lent, per cert. Ens estem quedant sense Pokéballs, N'hauríem de trobar més aviat. Vale, utilitzo repel·lent. I anem a
Aquesta deu ser la tecla, no? Hola... l'Ada, perdó. Hola, Sandra, disculpa pel desordre. Estava investigant i m'he oblidat de... Ai, quina vergonya. Et donaré això si em guardes el secret. Ninot Lotufar. Vam pensar que em donaria, jo què sé, un nou Pokémon. Per aquí dalt puc accedir-hi per recollir aquestes baies? M'imagino que sí, no? O he de fer surf? No, sí que hi puc accedir. Fantàstic. Baies Keki. Baies Keki i... baies Keki, que podrien ser baies Kefir, per exemple. Jo què sé. Vale, doncs seguim avançant, no? Per aquí puc trencar aquesta pedra. I segur que hi ha algun objecte interessant. Proteïnes. No està gens malament. Per pujar l'atac, no és? Proteïnes. Aquí què hi deu? Aquí 100% hi ha algun objecte amagat, no? Doncs no. M'han enganyat. M'han ben enganyat. Vale, aquí hi ha combat, aquí hi ha per trencar pedres i fer-me una base secreta, i aquí hi ha un combat que, com sempre, no sé esquivar. Si fas una foguera, assegura't de tindre una bona cosa... tindre bona cosa d'aigua a la mà. Buf, semblo dislèxic de vegades. Fogoner Bernat, m'envieu la boja. I jo tinc en Gavi Otros, que ens està agradant molt. M'enverina, cago en la puta. Aquapistola, matem. I ara m'envia un Gavi Otros, està bé. Anem amb en Xarrabel a veure com es comporta. Colpejar. Bueno, enough. Gràcies per apagar-me el foc. Hòstia, i a sobre es vol registrar. Quina pesadilla. Jo no vull anar a curar, llavors em gastaré una baia per curar l'enverinament, que en tinc bastantes. Perquè aquí sí que es moren els Pokémons, Amb el verí. Hòstia, combat doble. Què faig? Anem a provar l'Astrafum i en Cremastre, va. Bueno, era un muntanyer, podia haver tret en Gaviatros, la veritat. M'envia un Cudal i un Capellúfer. Ho he fet bastant malament, això. Els residus en Capellúfer. I això, bueno, li faré bipuntada. Jo crec que el mato. Pugem de nivell, matem. I aquí m'envia un Marril. I farem uns residus. I amb aquest sí que canviem en Gaviatros. Residus l'enverinem però no el matem. Vale, un altre residus i una Aquapistola. I els tenim eliminats. Bon combat. Bons Pokémons estic tinguent. Un altre... Joder! Els trobaré tots avui. Jo l'Areli, Aquí no hi ha eco, digues tu també. Jo l'Areli, Si no té gens de gràcia. Si no, no té gens de gràcia. Mare meva. Que mal que leo. Un Cudal. Canvio en Cremastre. Enfangar, bipuntada. Vale, Cremastre puja de nivell. Hem de vigilar amb els nivells. I ara envio en Gaviatros. I cop d'ala. M'he arriscat una mica aquí, Hauria sigut una pèrdua tonta si m'arriba a matar, perquè estic ja cansadet. Ja amb el cervell una mica fregit, així que... Cascada Meteor, direcció al Rovell. Demà hi entrarem. Espero que us hagi agradat molt aquest episodi i ens veiem properament.